Amb Blai Docet i el Carles Martínez. Com combinem el teatre i la dansa? Perquè sembla que és molt important en aquesta obra, que està formada per 3 parts, on la dansa doncs, té tanta significació com el text i com la interpretació. Doncs ho combinem gràcies a l'Andrés Corchero i a la mirada de l'Ivan, que tenia molt clar que a part de la peça de Pinter pròpiament, volia crear com un pròleg i un epíleg, on diguéssim la dansa, el moviment i doncs estigués molt present per explicar la història també d'una manera molt més sensorial, no? Perquè no passés només pel cap, sinó que d'alguna manera la poguéssim entendre des d'un altre lloc. I a part, la presència de l'Andrés també continua durant tota la peça com una espècie d'ànima de la Dèbora, que és el personatge de la Mireia, però no només, sinó també d'altres ànimes, no? No la tinc tan recent, però tinc bastant present la pel·lícula que va dirigir la Penny Marshall amb el Williams i el De Niro. Si no recordo malament, és una pel·lícula que juga molt amb els somnis i amb la realitat, amb la qual cosa sembla que l'espectador ha de discernir què és el que està passant, si allò és real o són els somnis de la protagonista. Bueno, tota la història és una cosa onírica, que l'Oliver és un dels grans escriptors que té el món anglosaxó, del que aquí s'ha titulat una miqueta literatura científica, que de fet és bàsicament basar-se en uns mínims fets reals de fenòmens, a vegades fenòmens científics o en aquest cas d'una malaltia, per fer-ne literatura. I llavors el Pinter, sobre Oliver Sacks, elabora el seu poema oníric i amb l'alteració del temps del que ell és mestre. El fet que hi hagi el Corchero i que hi hagi la dansa aquí és una cosa que hi va molt bé. I va molt bé sobretot per suspendre el moviment i les paraules que demana. El Pinter demana... O sigui, el Pinter no et demana res, entre cometes, normal. No hi ha res normal. Tu has d'implementar les notes, has d'implementar els silencis i les pauses i et demana això, et demana un tipus de treball que faciliti l'estranyesa que ell et demana, la inquietud i el misteri, sobretot. És un despertar aquesta... Es va titular més despertar, però és que realment assistim a un part, a un renaixement d'una persona. I llavors, en aquest sentit, esclar, estem assistint a una mena de miracle. I això demana això és un enigma i demana misteri. Tot això el Pinter és mestre. I un esforç per parlar de l'espectador, però esclar, estem en allò que no se'ls pot donar, no els podem donar sempre... I un esforç per part de nosaltres, perquè una cosa és dir bon dia i tu em contestes, no, però si tu em dius bon dia i jo trigo un segon més i està passant alguna cosa. L'Ivan ens ha demanat contínuament la comunicació, diguéssim, no estroncada, però fragmentada. No us emprenyo perquè l'obra és d'aquí a poc temps. Ja que aprofitem-ho bé. La música l'has composat tu. Sí. Aquesta música sembla que, a banda de la interpretació del text i de la il·luminació, sembla que és fonamental, perquè reflecteix una mica els estats de la Mireia. No només la música, sinó també l'espai sonor que l'ha fet el Damien Bernès. Llavors, el Damien ha creat tota una atmosfera que realment ens fa entrar molt en aquest cervell de la Dèbora i en aquesta estranyesa i aquell misteri que deia el Carles. I llavors, la música que he fet jo l'he jugat des d'un altre lloc. Des de piano, veu, una cosa molt atemporal, una música emocional, nostàlgica, que ens hem imaginat que és la música que li toca a la Pauline, que és el personatge que jo interpreto, que és la germana que l'ha estat cuidant aquests 29 anys, juntament amb el metge, perquè també la música en aquests malalts tenia una importància molt gran. Estaven totalment paralitzats, però si sentien segons quina melodia eren capaços de posar-se a ballar i després, sortir d'aquell estat en el que estaven, ballar i després tornar a la mobilitat. Vull dir que realment la música toca una fibra que va molt més enllà, no? I hem intentat això, transmetre també aquesta importància de la música en la peça. Aquesta música mou perquè el pacient no està mort. El seu cervell no funciona, però ell no està mort. El cervell continua funcionant. Perdó, el cervell continua, no es pot moure. Jo has viatjat en territoris estranys. Clar, no deixem d'estar dintre d'un conte
diríem fantàstic, no? Però bueno, sí. Insisteixo, a l'Oliver Sacks hi ha una rècula de grans escriptors de literatura entre cometes científica, l'Estanislau Lem, que és el de Solaris, aquell planeta on tu projectaves la gent que ja no hi era. Sí, recordo la pel·li del Tarkovsky. La del Tarkovsky, allò és descomptat, és veritat, te'n vas a un lloc on tu allà projectes els que no hi són. Els viatges, són viatges... Clar, tot això el Pinter és una excusa per parlar de les seves coses, com a poeta, de la relativitat del temps i de com hi pintem a sobre. I també de que no es podem estar sempre dormits, no? De que cal despertar, ens hauríem dit, no? Sí, de totes maneres, és veritat això per un cantó, però per un altre també el Pinter juga una ambigüitat allò de dir, bueno, i per què ens hem de despertar? Perquè ell és punyetero. Ell em fa una pregunta que diu, què li he dit? La veritat o la mentida? Les dues coses. El Pinter sempre és... També hi ha una part del Pinter que ve del Noel Coward, ve de la Gran Comèdia. Llavors és un poc de substància, perquè és molt gamberro, perquè hi ha molts moments en què quan te'l prendries amb una transcendència absoluta, ell fa un xista, intel·ligent, però distendeix per després fotre'l. Contínuament, cada nota s'ha de vigilar, perquè sempre, si apretes més del compte, peta. Demana suspensió. Demana a l'espectador que cada cosa que veieu, vull dir que veieu que cada cosa pot ser diferent i que cada cosa és una nota diferent. Vull dir que demanen una cadascuna. Jo sempre ho dic, quan em fan entrevistes sobre el Pinter, sempre dic, si hi ha un artista, un altre artista que a mi em recorda un palet del Pinter, aquests dies comentàvem el Lynch, però jo penso també en el Hitchcock. El treball que es fa sobre el temps en el muntatge, sobre l'alteració, com perverteix el temps. Exactament igual. L'estranyesa, buscar l'estranyesa. Dintre d'una cosa aparentment, aquest material que tu agafes per lo quotidià o per lo casual, no s'aguanta ni un segon. No s'aguanta perquè el que es diu és que no té sentit en quan tu vagis a buscar el que hi ha amagat una miqueta, el crear, i això ho hem de crear entre nosaltres. Hi ha un aire allà al mig, que no hi ha més responsabilitat. És un treball per actors descomunal, perquè ho hem de crear, nosaltres hem de crear aquest aire, aquesta estranyesa, aquest aire li hem de donar solidesa. I llavors això només ho podem fer nosaltres, i això vol dir que no podem córrer, que ens ho hem de mirar molt bé a l'hora de dir-nos les coses, per veure si creem. I com que el treball és descomunal, jo us deixo, perquè jo estaria hores parlant amb vosaltres.